I l'Ajuntament de Pollença destinarà més de 20.000 euros a mesures anticrisi adreçades a col·lectius desfavorits. Des de l'inici del 2010 s'ha detectat un augment en la demanda de serveis socials. Per això el consistori pollencí ha engegat un pla que preveu el pagament de lloguers i d'hipoteques, la compra d'aliments i productes bàsics, a més de beques per a formació. El Departament de Serveis Socials xifra en unes 100 les famílies que es troben en una situació econòmica greu al municipi. La gent ja ha acabat les subvencions, ja han acabat les ajudes i clar, és quan tenim més demanda. La veritat és que nosaltres tenim ara més o manco en situació, diguem, una mica delicada, de més 100 famílies.